Benvingudes i benvinguts a aquesta sèrie de videotutorials realitzats per l'equip de coordinador TICS per a la utilització de la plataforma Aules. En aquesta ocasió anem a explicar com crear o com fer un curs de coordinació docent en el centre. Des de l'accés a la plataforma Aules sabeu que tenim la URL portal.edu.gba.es/aules. Accediríem a aquesta pàgina i amb el nostre usuari d'Ítaca, és a dir, el nostre DNI i la contrasenya que correspon a la plataforma Ítaca, accediríem al curs d'Aules Docent. Recordeu que en aquest curs no es pot matricular alumnat, únicament es pot matricular professorat o està obert només per al professorat. Aleshores punxaria sobre Aules Docent i entraria a la plataforma com a docent en la que apareixerien aquells cursos que tinc com a docent. Per a la creació d'una nova aula de coordinació docent me'n vindria a les meves aules virtuals i posaria crear aula virtual. Com veieu, només s'obri una opció que és crear aula virtual sense alumnat per a pràctiques, preparació i experimentació. Una vegada punxara en crear una aula virtual, li donaria a aplicar, posaria el nom complet de l'aula i el nom curt. En el moment en què li doni a aplicar ja tindria l'aula creada. Com veieu, ja tindria l'aula creada. Podeu comprovar que està ocult per als estudiants i en aquest cas els usuaris que n'hi han inscrits en aquest curs només seria l'usuari que realitza la creació de l'aula. Si volguera inscriure algun usuari, utilitzaria el mètode d'inscripció que considerarà oportú. En aquest cas, el més senzill és utilitzar el mètode de matriculacions d'aules. Com veieu, en els usuaris inscrits, a la part dreta ens apareixen els usuaris professor o PAS, personal d'administració i servei, que podríem incloure en el curs, i en aquesta columna, en els usuaris inscrits, ens apareixen els noms de les persones inscrites en el curs. Si jo volguera fer la matriculació de qualsevol dels professors que n'hi ha en aquesta columna, simplement punxaria damunt del professor concretament i li posaria a fitx. Fins ací aquest videotutorial. Esperem que us hagi sigut d'utilitat. Podeu consultar més informació en la pàgina web de CVTIC i en el canal de YouTube de CVTIC.